Benvinguts a aquesta tertúlia de dijous 7 d'octubre, tertúlia 16 de la temporada. Un dia després de l'anunci de que el projecte pressupostari destinarà una ajuda de 250 euros per llogar vivenda per part dels joves, ara un nou anunci que arriba en polèmica. Tot i que a última hora de la tarda i al més alt nivell el Ministeri de Cultura sostenia que els toros sí formarien part del bonus de 400 euros que es lliurarà als joves que compleixin 18 anys, el 2022 finalment es queden fora. Després d'un ampli debat en el si del govern de coalició i després que Unides Podem es desmarqués, el ministre Miquel Iceta ha assegurat que la tauromàquia no formarà part de la cartera d'activitats culturals en què els joves podran invertir l'ajuda cultural. Els videojocs, en canvi, sí formaran part d'aquest grup d'activitats culturals al costat de llibres, cinema, concerts, teatre o dansa. Aquest ajut tindrà com a requisit que es gasti en diferents disciplines. Fonts del govern calculen que seran uns 488.000 joves els que podran beneficiar-se d'una mesura que costarà uns 190 milions d'euros i que s'inclourà en els pressupostos generals de l'Estat. Una mesura que s'aplica a d'altres països europeus i que esperem se'n faci un bon ús, que no un abús per part dels beneficiats. Obrir la barra lliure, saludem a Sor Lucía Caram, benvinguda. Què tal, com estem? Avui està somrient perquè ahir estava molt enfadada en els vídeos que vam veure i que li demanarem que ens ho expliqui en aquesta tertúlia, perquè a més, una tertúlia que ja porta cua, tot i que ja mig la polèmica va quedar dissolta després de la visita de la regidora Mariona Homs, en la qual va parlar de la gent que anava, no deixaven d'anar a la plataforma d'aliments, que crec també pot ser interessant de què en parlem. Perfecte. Moltes gràcies. Roser, què tal? Ah. Benvinguda, moltes gràcies per acceptar la nostra invitació a aquestes tertúlies i que ens vulguis acompanyar i aportar la teva manera de pensar i el teu punt de vista en aquestes tertúlies obertes absolutament a tot el que vulgueu explicar i sense censura, evidentment. Ferran Verdejo, què tal? Benvingut. Hola, molt bé, moltes gràcies. Tu ets d'aquests que es beneficiaran o ja no? Del de cultura no, perquè és per 18 anys. Anys i jo ja els passo una mica, sí. Però l'altre del lloguer seria possible que em pogués beneficiar. Molt bé. A més, a Cardona, això que deia dels toros, vosaltres encara teniu toros. Sí, i esperem que per molts anys podem fer el correbou a Cardona. Ai, que aquí tinc gent que vindran i et diran alguna cosa, eh? Però bueno, si ets defensor dels toros, jo no hi dic res. El correbou. Molt bé. Carles Pons, què tal? Com estàs? Molt bé, content de tornar. Tu ja no entres amb els joves, eh? Perquè ara seràs bueno, ja pare. Desperit. Quan seràs pare? D'aquí un mes. D'aquí un 13 mes, 13-14 ja. De novembre. Nen o nena, un es nen. Pot saber? És un nen. Nen. I sabem ja com es dirà? Enzo. Enzo. Sí, o sigui Vicenç, en català. Poder sí, jo... Mira, Enzo ens agrada, vull dir que... Home, li pots demanar a Sor Lucía el significat del nom, perquè ella va fer un llibre, ja fa molts anys, en el que parlava dels significats del nom. No crec que se n'en recordi de tots, el que volen dir. Seria ser un... Però ja ho buscarem. Molt bé. El tinc, el llibre, eh? Si t'interessa, ho podem mirar. Ja ho mirarem. Ivet, com estàs? Molt bé. Benvinguda. Gràcies. Tornes a casa teva. El Carles i tu sou els veterans, ara, d'aquest grup de gent, per tant, moltes gràcies per ser aquí. Jo aquesta primera tongada, per dir-ho d'alguna manera, dels tertulians, els hi pregunto, i vosaltres aquest estiu, quina és aquella notícia o aquelles notícies que si haguéssim estat fent tertulies haguéssiu dit, uf, d'això segur que en parlem. Va, comença tu, Carles. És que jo sóc el Pepito Grillo, però clar... I això ja ho sabem, també. Sí. Avui estàs content, per cert, sí. A mitges, Pilar, a mitges, perquè em fa recordar i, clar, aquest estiu ens esclatava el tema de les elèctriques i dels preus de les elèctriques. I què vols que en parlem, Pilar? Què hem de dir? No, que cada dia puja més el preu. Diuen que baixarà, però de moment no hi ha manera. Faig l'esforç per ser molt optimista i per creure en els projectes i en la gent. Però després aquestes coses em fan molt mal, perquè ens afecten molt com a societat, a nivell individual, a nivell dels joves que puguin tindre una certa independència, a nivell d'empreses... Vull dir que aquest tema, jo crec que si aquest estiu haguéssim fet tertúlia, hagués sortit segur i... Seguríssim. I n'hem parlat molt ja a l'inici de tertúlia també, perquè és un tema realment molt, molt preocupant i que a nosaltres ens té... Preocupant amullats. I vergonyós, Pilar. I vergonyós. Sí, però està passant a tota Europa, eh? Però no cobrem igual a tota Europa. Això també és cert. Vull dir que quan ens comparen els preus de les elèctriques amb països europeus, està molt bé, però els sous no són equitatius, per tant... Sí, sí. Que sí, que tens tota la raó. Aquesta és la meva aportació de les notícies d'estiu, Pilar. Molt bé. Ferran?
Sí, bueno, per no repetir-me, perquè ha estat la notícia i segueix sent la notícia, no? Malauradament, doncs, la pujada de preus a les elèctriques, doncs, la preocupant també creixement dels focs a Catalunya i a la resta d'estat i també doncs, d'aquest augment de temperatures i de fenòmens extrems que hem tingut aquest estiu, no? Que ens donen a tots i a totes doncs, un toc d'avís de que si no hi posem, doncs, no ens hi posem en polítiques de medi ambient i de transició ecològica, doncs, sobretot a les generacions que venim i que necessitem doncs, un futur en aquest planeta, doncs, necessitem ficar-nos a treballar per evitar doncs, el que ja està passant. Efectivament. Ivet? No, una mescla de tot plegat. Lligat amb el tema que comentava el Carles, i això ja ho havíem comentat alguna tertúlia, hi ha el tema ensumort, que en determinats territoris toca més que en altres, que és el tema de les renovables i de la famosa MAT, i etcètera, etcètera. No? I és aquesta línia de la MAT que travessarà el país, en la qual doncs, molts territoris, molts alcaldes, molts ajuntaments doncs, ho estan batallant. No? Bueno, és aquest discurs, no? O sigui, sí estem a favor de les renovables, no de qualsevol manera, però sí que doncs, s'ha de fer d'alguna manera perquè no tinguem alçat en armes al territori. I això també lligat a... Bueno, és una mica també l'ordenació, eh? Quan parlaves del tema dels focs, és l'ordenació i la planificació de com volem estratègicament casa nostra i quines han de ser aquelles polítiques que es facin des del govern de la Generalitat per ordenar, sí, temes renovables, però també per poder doncs, planificar i cuidar els boscos, el nostre entorn, i crec que va tot de la mà, no? Sempre tenint una mirada de territori, no tant de Barcelona o de l'àrea metropolitana, sinó donant aquesta sensibilitat a tot arreu, no? Perquè ningú de nosaltres, a més, nosaltres que ho vivim, que som de comarques, que se'ns tingui en compte, no? Roser? Bueno, jo, temes de tots aquests també crec que són importants i han afectat molt, però jo també, el que a mi també m'ha afectat molt és el tema, com sóc autònoma, tot el tema aquest del Covid, a veure com ens anirà amb el meu, per exemple, tot el tema d'extraescolars, tot el que hem patit, els tancaments, com s'enfoca tot el tema de tirar endavant el d'avui en dia, a veure si podríem continuar o no treballant econòmicament, perquè clar, no, la cosa no està funcionant tan bé com es deia que s'acaba i tot anirà més bé. No és veritat, vull dir, poder tirar endavant tot el tema com som els autònoms. Vull dir que això està afectant molt i ens hem de prendre amb optimisme, però hi ha un punt de dir, ai, què passarà, com tirem, perquè molts autònoms han tingut que tancar, molts van així i així. Vull dir, és un tema que a mi personalment ha estat un estiu d'angoixa per veure com enfoquem aquest any. Crec que és un tema que... per mi, com a persona d'empresa. I a la Sor Lucía, què li ha preocupat aquest estiu? Home, jo m'alineo totalment en la línia de la Roser i de les últimes notícies que tenim d'aquestes ajudes que es donaran, que no és que estigui en contra, però penso que no anem bé. Tenim unes polítiques que volen ser socials, però que són una autèntica porqueria, perquè el que haurien de fer és, d'una vegada per tota, començar a fer polítiques econòmiques pel creixement del país, per deixar de donar les engrunes a la gent. La gent vol guanyar-se el pa treballant i s'hauria de donar suport als autònoms perquè puguin tirar endavant, s'hauria de donar suport a les empreses perquè puguin mantenir els llocs de treball i s'hauria de reactivar l'economia. Què està fent aquest govern i el govern central també? Estan creant ajudes perquè això és clientelisme polític, per tenir gent que els continuï votant, per mantenir-se en el seu lloc en el que estan, perquè donaré... aquesta paga, aquesta PIRMI, aquest ingrés mínim vital, que estic d'acord que sigui controlat i que sigui revisable. Si no s'està instal·lant això en una forma i en un estil de vida i és impossible que després la gent pugui trobar una feina o que puguem reactivar l'economia. I jo ho veig en la quantitat de gent que estem tenint. Cada cop són més ajudes a canvi de res i sense cap tipus de control. O sigui, no hi ha un acompanyament. I no estic en contra de les ajudes, estic a favor de les ajudes.
Però això se convertirà en Argentina o en Venezuela. Els plans socials en els que està vivint la gent... Escolta'm una cosa, dona suport als autònoms, dona suport a les empreses que es creen i es puguin mantenir els llocs de treball i que tothom pugui fer que l'economia creixi i que això circuli i que funcione. Perquè si no estem creant un país en el que estan afavorint i creant i consolidant una pobresa cronificada, que són els que els votaran a ell perquè es mantinguin en el lloc. Per tant, un govern progressista d'esquerra a nivell nacional em sembla una autèntica porqueria i una estafa. Quan va veure que no podia sortir-se, el Pablo Iglesias va sortir per la taulada. Aquesta és la realitat. Entonces, si entre ells no estan en confiança, com volen que nosaltres tinguem confiança? Quan veiem les cues de plataformes d'aliments i coses aquestes, la gent que tenim, tenim moltíssima gent que està superpreparada, que vol treballar, però que no pot tornar a treballar perquè han tancat les empreses. Qui ajuda a les empreses? Qui ajuda als autònoms? Entonces, estic emprenyada perquè aquests són els usuaris que tenim a la plataforma dels aliments. Gent a la que els governs, el govern i el govern no ajuda i no té present. No necessito polítiques populistes. És clar que s'ha d'ajudar al món de la cultura, però és aquesta la manera? És aquesta la manera d'ajudar? Que continuem donant i comprant el vot de la gent perquè es puguin mantenir en el poder? Donem ajudes per al tema de l'habitatge, però donem ajudes perquè els joves puguin emancipar-se, perquè puguin tenir oportunitats de treballar. No perquè em tinguin que pagar ningú el lloguer o ajudar-me al lloguer. Que el jove pugui treballar per poder tirar endavant. Estic molt enfadada, Pilar. Estic molt enfadada. Pitjor que el Carles, eh? Mira, és que els he perdut el respecte. Ho sento, els he perdut el respecte. No. I els he perdut el respecte perquè per mi la pobresa té rostre. Sí. I la gent no vol que els donin la dádiva, perquè el que els estan donant no són els diners d'ells. Si haurien de donar de la seva butxaca, no donarien absolutament res. S'estan malbaratant els recursos de tots els espanyols i de tots els catalans. Mira, nosaltres sempre ho diem. No s'han de donar els peixos així com així, no? S'ha d'ajudar a aprendre a pescar, perquè si no passa això. O sigui, la gent el que vol és el que estem dient. Necessitem un govern que doni feina, perquè si no es cronifica, sí, la pobresa i els ajuts. O sigui, aquí hi ha d'haver una balança de drets Teníem i deures per tothom. Teníem les ajudes cronificades i estan augmentant ajudes. Però sobre això ja coneixem doncs, les polítiques del PDeCAT amb Jordi Pujol i les retallades de mesos després, no? Quina però, gràcia que triu. Dit això, que és del Partit Socialista. Ja coneixia el fet de la puntualització de les ajudes, de donar peixet... Bueno, anem a mirar d'una altra manera. I després una cosa que deia Sor Lucía de si els joves no necessiten, els joves estan en època d'estudiar, els joves malauradament no troben doncs, un lloc estable i un lloc fixe a les empreses i encara ara hi ha empreses doncs, que fan pràctiques no remunerades en aquests joves i per tant necessiten aquest El tema de les pràctiques no laborals, s'està fent un pla de xoc social més gran de la història de la democràcia. Són les pràctiques no laborals, no? I tenim gent que s'està formant i que no poden entrar a fer pràctiques no és que estan posant pals a la roda. El govern no deixa que els joves puguin treballar. El govern no ho deixa, s'hauria de promoure. No ho deixen. La gent no té possibilitat d'anar a treballar a les empreses en aquest moment. Hi ha uns controls i unes coses que podien afavorir. Abans, tu queries aprendre un ofici... Tots els estudiants han d'estar remunerats en les seves pràctiques. Que ho facilitin. Pregunta a les empreses les facilitats que els estan posant. La quantitat de gent, a més que nosaltres tenim, i que jo estic atenent també, gent que ja estava, que tenen el permís per poder treballar, que han vingut de fora i de cop i volta els han retirat el permís. Tenim gent que li falta poc per tenir l'arrelament. Fan un curs, no poden fer la pràctica en l'empresa. Tens gent que està superpreparada, que no pot fer la pràctica en l'empresa, que l'empresa necessita i que no es pot... En aquest moment estic per començar uns cursos amb la gent del mòbil, subvencionats per la part privada, perquè de la part pública et posen tants pals a la roda. Ara, quan la gent hagi après l'ofici i estiguin, recent podran començar a fer les pràctiques en les empreses en lloc de guanyar temps. Això és el que volen les empreses demanen gent formada i gent doncs també amb una... Gent formada i gent també doncs, que hagi estat treballant una temporada en el sector, no? I com demanes algú jove amb una experiència laboral i amb una qualitat que tu no li estàs permetent que hi arribi. Perquè si tu li estàs demanant a un jove de 20 anys 5, 6 anys de pràctiques a algunes empreses i aquest jove
no rep una remuneració per aquestes pràctiques, com aquest jove ha d'avançar? Com aquest jove pot accedir a la cultura? Com aquest jove pot accedir a l'habitatge? Que jo tenia la plataforma dels aliments, que tinc ara, que estaven estudiant, que estaven fent carreres, i ara, després de la pandèmia, no poden continuar. No poden continuar. I han d'estar treballant en treball i en contractes d'unes maneres molt primàries perquè han de sostenir la família. Mm-hmm. Perquè ara és impossible que estem els pares del puguin pagar. Sí, sí. Bueno, pues està. El gran problema que tenim en aquest país és com s'està cuidant i com s'està maltractant els avis, que se'ns han mort molts en la pandèmia, sense poder-los donar les gràcies perquè tenim el que tenim gràcies a ells, els nens, que ha crescut la pobresa infantil, i els joves que no poden treballar. Jo penso que a mi has dit una cosa sobre Lucía molt important, i és el fet de... No tothom accepta el concepte de que ajudar l'autònom i l'empresa és crear riquesa pel país. Correcte. I sembla correcte. Que fer polítiques on s'ajuda l'autònom i l'empresa ja no és d'esquerres i ja és d'una altra cosa. No, és una estigmatització, no? Sí, però la realitat és que les empreses a dia d'avui necessitem personal qualificat que no se'n troba. L'altre problema és el personal que treballa, a dia d'avui treballem i som pobres, perquè els sous són els que són. Que paguem una quantitat de sous, però sobretot una quantitat d'impostos. Que el treballador ha de saber és que jo pago això, o sigui, a mi em paguen això, millor dit, però l'empresari per mi paga això. I això són impostos que se'n van. Com facilitem les polítiques de contractació, d'augment de sous, de que, ostres, pugem a 15 euros el sou recentment. Això és una misèria, això és no, ni per comprar pipes. Ni per comprar pipes. Però, ojo, no només són els 15 euros que es pugen o que es diu que es puja la nòmina del treballador, quan paga l'empresa de més que se'n aniran a l'Estat? O que ens ho diguin tot, però tornem a lo mateix. Després, amb aquests centis, fan aquestes polítiques. Jo crec que un jove, evidentment, necessita poder independitzar-se. Però, hosti, treballem perquè tingui recursos per independitzar-se, en aquest sentit. No podem treballar que li paguin el lloguer, perquè per això molts, no, tenim la sort de que a casa ens han pogut pagar el lloguer quan hem començat, però és que aquesta no ha de ser la solució. La solució és que puguem fer-ho tot. I les pràctiques... jo he fet pràctiques no remunerades. Estic d'acord que han de ser controlades, que no han de ser abusives i que potser el que cal és que regularitzar les pràctiques a l'educació i que moltes puguin ser remunerades perquè fan feines que realment treuen a la feina i altres no. Hi havia un article un dia que llegia, no fa pas gaire, però que al final deia l'empresa que està abusant dels treballadors en pràctiques o dels estudiants és molt fàcil de saber. Si els traiem, l'empresa funciona? Si l'empresa funciona, vol dir que aquests treballadors és una cosa, no? Són estudiants. Si l'empresa no funciona, per tant, han de pagar sous. Tan senzill com això. Si el que jo estic utilitzant és aquests estudiants per treballar i per treure'n feina com a producció, ojo, això és un treball. Ara, si el que estan és aprenent, no? L'antiga visió de l'aprenent, bueno, parlem-ne, no? I que per poc que es pugui així, però que l'empresa també tingui alguna capacitat d'ajudar, perquè, evidentment, això no ho paga l'Estat, això ho paga l'empresa. Correcte. Era l'empresa també cada vegada, tot, ja sempre ho han fet això que deies dels impostos, però és que des de la pandèmia d'ara, és que fixa't, t'augmenten els autònoms, t'augmenten tot, t'augmenten qualsevol cosa que haguis a fer, t'ajuden. No, no hi ha ajudes, perquè al contrari, sempre et toca pagar més, llavors estàs super escanyat, i això és un ara problema molt gran. Ara estem tornant aquells 1.000, 2.000 euros que es van donar d'ajudes pels autònoms? Sí, ara els estem clar, tornant. És que sobre després et diuen, t'han donat alguna coseta... I vam fer uns huevos de l'hambre per anar a rascar aquests 1.000, 2.000 euros i ara els estem tornant. Ara fem els huevos del calamar. A veure, Sor Lucía, per què estaves tan enfadada ahir? S'està estigmatitzant la gent que ve a la plataforma d'aliments? Jo crec que en aquesta última setmana, arran de lo que s'està parlant tant de la inseguretat a Manresa, que també mirem una cosa, hi ha inseguretat, ha crescut la inseguretat, però no respon a les imatges i als reportatges que van fer en Telecinco de la violència a Manresa, que sembla que aquí no pot sortir ningú perquè això és Venezuela i la gent va amb els punyals. Bueno, perdona, però jo et recomano que vinguis algun dia a les 2 quarts de 9 del vespre. A la plaça Sant Domènec. A la plaça Sant Domènec o al carrer del Born. Carrer Alfons. El recient inventat Passeig de la República. Correcte. I veuràs, perquè sí, fins i tot el dia de la inauguració del Passeig de la República, una d'aquestes persones habituals del carrer, perquè n'hi ha que són sí, ja no, són habituals, fixes, són va interrompre el discurs de l'alcalde. I més et diré, els que són habituals, que ja estan allà, l'altre dia deien... haurem de canviar de lloc, perquè els que venen ara sí que són perillosos, perquè van amb pals de bates bueno, de béisbol. Bueno, jo dic una cosa, molt bé. Sor Lucía, que hi són cada dia, eh? No, t'estic dient, jo hi treballo. La violència, no, la violència t'estic dient, ha crescut.
Ara, i molt, és un fet. Què és el que va començar a dir la gent? Aquí s'ha fet l'efecte crida i la gent que està generant tot això són usuaris de la plataforma dels aliments. Això és una trista. Entonces, clar, quan venen aquest tema, jo estic enfadada perquè dic que vinguin a la plataforma dels aliments i que em diguin si veuen aquest jove violent a la plataforma dels aliments. Quan saben que molts també dels que venen, m'explicava, per exemple, hi ha un grup de gent de Sant Vicent, que hi ha un grup de gent violents que es van movent per diverses poblacions i que són els que van fent... i que, o sigui, no són, que estem fent l'efecte crida perquè la gent vingui a Manresa perquè aquí es dona de menjar la plataforma dels aliments. I em vaig enfadar molt. Sí. La gent que ve a la plataforma dels aliments, un 65% de les persones tenen un informe social derivat per serveis socials. Un 35% és gent que són autònoms o que han perdut la feina. Són veïns de la ciutat i que molta gent no s'atreveix a venir a la cua i que els han de portar a casa perquè l'economia ha fet el que ha fet, la gent no tenia capacitat d'estalvi i són veïns d'aquí. I a sobre de que han de viure la situació de violència d'anar a posar-te en una cua, la gent els està criminalitzant. I ens ha passat moltes vegades de gent que quan estem a la cua hi ha alguns que criden i que els diuen coses, com que són uns aprofitats, que no sé què. I jo, a mi em fa mal perquè estic escoltant el que està vivint la gent. Per tant, separem el discurs de la violència del discurs de la pobresa. A la plataforma no hi ha un efecte crida. De Manresa, un 98% de la gent que ve són de Manresa. Hi ha un 2% que responen a derivacions del CESAM de gent que no és de Manresa. Gent amb problemes de malalties mentals que són de la comarca perquè el CESAM són els que l'atenen. La resta són tots de Manresa. O sigui, gent que està empadronada. I si hi ha algú que no està empadronat, és gent que està vivint a Manresa o que no té els 3 anys d'empadronament o l'any d'empadronament que pugui fer que serveis socials es pugui atendre per donar-li una ajuda. Per tant, estava enfadada perquè veig el sofriment de la gent, lo difícil que és posar-te en una cua i a sobre que t'estiguin estigmatitzant. El perfil del jove que va amb el pal a la mà, que va perseguint, que treu les cadenes a la gent, que empenya la gent, veniu a la plataforma i veureu que la majoria de la gent són matrimonis joves o és gent amb famílies, però aquests nanos joves que estan sols en els pisos tenen molt pocs. Molt pocs, entre altres coses, perquè els que estan empadronats i tenen un acompanyament estan derivats al menjador social i tenen un acompanyament des d'Espai Jove de l'Ajuntament. Normalment aquesta gent no és la que ve. La gent jove d'aquest perfil que tenim, els tenim en els pisos i a tots els tenim estudiant o treballant i estem amb un acompanyament. Per tant, estava molt enfadada perquè dic que estem posant i estem criminalitzant a gent que és víctima de lo que estem passant en aquest moment. I em semblava que ja portava un dia, 2 dies, 3 dies, una setmana en què estàvem parlant de l'efecte crida, de que la plataforma dels aliments és la que està fent que augmenti el número de pobres a Manresa, i dic, escolta, no és just. I vaig fer, estava enfadada, però no estava enfadada com quan vaig començar avui el programa, enfadada amb els polítics. Estava més ben trist, perquè vaig convidar la gent, veniu a la plataforma dels aliments, feu un dia de voluntaris, escolteu a la gent. O sigui, a la gent li fa vergonya venir a la plataforma dels aliments. O sigui, és molt dur posar-te una cua. I és molt dur quan fa uns mesos tu estaves treballant. I a lo millor estaves prestant un servei a la plataforma i a lo millor eres una persona que estaves ajudant a la plataforma fins i tot econòmicament. Ara són usuaris. Clar, això fa mal. El que no podem ser, de tota manera, és com en algun moment l'Ajuntament de Manresa sembla que sigui negacionista el que està passant en la ciutat. Jo no vaig trobar cap dels reportatges que he vist, l'he trobat exagerat, perquè realment allò passa, perquè ho veiem cada dia, i vosaltres que estàveu al PDeCAT, que allà, tu també ets veïna del barri, ho veiem cada dia el que està passant en aquella zona, tu també, perquè vius per aquella zona de la perllongació de Guimarà. Per tant, és una trista realitat que això està passant, que hi ha aquestes persones que segurament van a diferents llocs, però que l'Ajuntament no pot negar i que la gent, l'Ajuntament ho ha d'assumir. I, per exemple, demà ve el Toni Erro, que és el president de la Federació d'Associacions de Veïns, perquè estan posant patrulles de persones que volen intentar controlar això, perquè el que està passant a Manresa, que ens ve derivat de Barcelona, que l'Ajuntament ja no saben què fer-hi, que els Mossos d'Esquadra estan desesperats, que entren al jutge per una porta i surten per l'altra, tot això sabem. Aquí està el problema. Que entren per una porta i surten per una altra. Però alguna cosa s'ha de fer? Bueno, pues s'haurien de posar mesures, perquè no pot ser que el mosso vagi perseguint, que s'estigui jugant la pell, que enxampen aquest i l'endemà l'altre l'està fent burles al passeig. I llavors què passa? Que es desincentiva la pròpia tasca dels Mossos d'Esquadra. Totalment. Estan desmotivats en aquest
sentit, necessitem polítiques no valentes. No serveix la seva feina. Polítiques valentes. Sí. Canvis legislatius, canvis... Però, que sí, però compte que no ens anem a l'altre cantó, perquè ja van venir els senyors de Vox aprofitant la benentesa i que... Hi ha una qüestió que no és menor. Hi ha una qüestió que no és menor, que és que el govern de la Generalitat, per exemple, doncs la Conselleria d'Interior, doncs ha derivat a Reus el centre de control dels Mossos d'Esquadra d'aquí també de la Catalunya Central. Què passa? Doncs que no es toca el territori, i des de la direcció dels Mossos d'Esquadra i des de la direcció sobretot de la Conselleria d'Interior no tenen en compte el territori i les problemàtiques que tenim, com per exemple la ciutat de Manresa. I una altra cosa, ho deia molt bé la... Sí, però tot això són lleis de Ho deia molt bé Sor Lucía. Ho deia molt bé... No tenen competència dels Mossos d'Esquadra. Bueno, ho deia molt bé Sor Lucía. Cada cop hi ha un desacomplexament per part dels joves d'assenyalar. No només a qui està en una cua de la gana, sinó a qui pensa diferent. I això és molt preocupant, i això alimenta també discursos de l'extrema dreta que hem vist malauradament en moltes institucions. I també veiem cosa preocupant de que cada cop aquesta gent és més jove. I això és per fer-nos mirar i per també dur a l'educació també, no? Un punt de vista de ciutadania, perquè no passi això. És més jove en el tema de la violència i de la delinqüència. Pensem que, no ho hem dit, però el sector del passeig, els botiguers estan desesperats, les botigues que hi ha, no cal dir el Born i el Fons 12, ara Passeig de la República, com estan els botiguers, perquè en horaris de normals i corrents, 5-6 de la tarda, poden entrar, robar i marxar. Però, per altra banda, també hi ha aquests joves, que cada vegada són més joves, els que entren amb malalties mentals, i això us coneix prou bé la Sor Lucía. Estem parlant de nenes i nens de 10 i 11 anys que entren en anorèxia, que això ja és esgarrifós. O sigui, que estem en una societat que ens ha deixat la pandèmia realment preocupant, dura, i que jo quan veig discursos tant de que vamos bien y que todo es bonito, no és veritat. No anem gens bé. Sí. Jo crec que hi ha un tema que no té res a veure amb el discurs de Vox, perquè Vox no té un discurs humà i no té en compte la persona i sempre aprofiten per tenir el gran titular i per guanyar, però sí que jo crec que és necessari unes mesures en les que primer s'ha desautoritzat totalment l'acció i l'activitat que poden fer els Mossos d'Esquadra. No pot ser que s'estiguin jugant la vida i que s'estiguin deixant la pell i que la seva feina no serveix per res. Per tant, jo penso que s'hauria de donar més suport perquè amb contundència es puguin paralitzar i es pugui d'alguna manera penalitzar tot aquest tipus. O sigui, no pot ser que surti gratis tot el vandalisme que està passant aquí a Barcelona i arreu. Però alerta una cosa, estem parlant d'aquí a Catalunya. Però escolta, a l'Estat és el mateix, perquè sí, és una llei estatal. En aquest sentit, la policia el que fa és, i per què no pot fer més? Perquè hi ha unes lleis que les han aprovat els diferents partits polítics, que estem lligats de mans i peus, i ja està, i ens passem de bonistes, i això és així, i s'ha de dir, perquè a la vida, i aquí també hi ha d'haver uns drets, unes llibertats... Totes les circumstàncies, només defensem els Mossos en unes i en les altres no. Uns drets i unes llibertats, sí, però hi ha uns deures i unes obligacions per tothom, perquè hem de viure en una societat, ens hem de respectar tots. Però sempre, i en totes circumstàncies. Jo trobo a faltar polítiques valentes, i ara que dèiem això, un establiment... un empresari, diversos establiments, al centre de Manresa. L'altre dia m'explicava. Quatre robatoris al mateix dia. No és que no pugui denunciar, però denúncies telefòniques, etc etc. No ho faig, Carles, no ho faig. Per què? Perquè estic destinant recursos i temps que sé que no acabarà en lloc i que després això què em portarà? Clar, que he perdut tantes hores de feina. Que depèn del que hagi robat, és que no serveix de res. Clar, ja ho diuen, si més val que per no que em faiguis mal a mi, agafa-ho, perquè... És que si no, llavors et van en intimidacions... I això és un problema molt gran. Un altre tema que es va debatre aquí, que ho ha explicat la regidora Mariona Homs, és que ve gent que no se sap d'on surten, que no són de serveis socials i que van a la plataforma d'aliments i els ateneu. És així? Nosaltres, quan ve una persona, sempre el derivem a serveis socials. Aquí no derivem a servei social. Servei social et fa una derivació a la plataforma dels aliments dels que cobren menys de 940 euros. Si hi ha una persona que cobra 1.200 euros, per exemple, i té 4 fills o té 3 fills i ha de pagar un lloguer, està en una situació pitjor que aquell que cobra 940 euros i que no té cap fill i que no ha de mantenir a ningú.
tenim altres programes, com per exemple el tema dels pisos, el tema de la casa de la infància, en el que estem atenent un centenar de famílies. Hi ha gent que no va a serveis socials perquè no els arriben, perquè ja tenen un acompanyament en un altre lloc. Per tant, aquesta gent està venint a la plataforma i a lo millor entren dintre d'aquest que està cobrant 1.000 o 1.100 euros. Però és que tenim un altre perfil, que és aquest, que fins ara estava en l'estat del benestar, que era de la societat, de la classe mitja de la nostra ciutadania, que els coneixíem, que ens coneixem, que no són cap delinqüents, sinó que estan víctimes perquè no tenien capacitat d'estalvi, de que han perdut la feina. Tenim gent del món de la restauració que ha perdut la feina i que estaven treballant. Tenim gent del món de la cultura, gent que es podia guanyar la vida fent bolos d'un lloc a un altre i que ha perdut. Aquesta gent que la coneixem, no tinc per què enviar-la a serveis socials perquè em facin un informe social. Jo penso que dentro de 3 o 4 mesos o 5 mesos, a lo millor troba feina. I si el poso a la cua en serveis socials, em dirà, vostè fins fa 4 mesos estava cobrant, a vostè no li puc derivar a la plataforma dels aliments. Com ja sé que si cobra menys de 940 euros, no me'l derivaran. I si estava treballant i era autònom, no me'l derivaran. Pues lo que he de fer és... Ens coneixem, hi ha una xarxa. Si a mi em truca per telèfon una treballadora social d'Altaia i diu, fins que entri en la roda de la plataforma, me la pots atendre? Li han donat d'alta de l'hospital. Aquesta persona té un informe social, la pots atendre? Hem de reaccionar al moment en moltes famílies que de cop i volta t'adones de que són gent que coneixies, que són veïns de tota la vida i que a lo millor acabin entrant en la volta de serveis socials. Però de moment no tenim per què fer que entri gent que en principi, si això millora una mica, podran sortir de la seva situació. Fins ara teníem les xarxes socials de que els avis podien acompanyar i sostenir els seus fills i els seus nets. Ara són cada cop més i no poden ajudar i no poden sostenir. Per tant, hem començat també a ajudar a persones grans que ja no dona per més. Per tant, jo dic, serveis socials, a mi em feia una derivació del 95% dels usuaris que tenia. La pandèmia ha generat una situació de nous pobres i serveis socials deriva un 65%, però hi ha un 35% de persones que no entren dintre de la categoria dels pobres de tota la vida o dels pobres que no tenen un entorn o dels que aquells que aniran per molt temps a servei social. Però entra dintre de les persones que estan en risc d'exclusió social i que coneixem i que ens quedaríem parats si nosaltres veiem determinades persones que venen a la plataforma dels aliments. I a més diré una cosa més. Tinc 2 cotxes amb els que voluntaris, dels que no estan a la plataforma dels aliments, cada dia m'estan portant menjar a domicilis. Per què gent que els fa tanta vergonya que no vindrien a la plataforma dels aliments? I que ho sabem pel seu entorn familiar o pel seu entorn de veïns. Jo crec que hem de donar a la gent també aquest respecte per la situació que estan vivint, perquè estan en una nova situació psicològicament. Això és una situació molt forta i algú s'ha de posar la seva pell i hem de dir-les que la línia és molt fina i que avui estàs tu, però podria estar jo. I entre tots ens hem d'ajudar. I si jo t'ajudo amb el tema del menjar, a lo millor amb el poc que estàs cobrant pots pagar el lloguer i evitarem... Què va passar durant el confinament? La gent que passava, havia gent que comprava el menjar i no pagava el lloguer perquè teòricament no havia desnonaments, però no havia desnonaments perquè estaven tancats els jutjats. Quan s'ha acabat el confinament, la gent tenia un deute i han començat els desnonaments. Dit per servei social, en Manresa hi ha entre 5 i 9 desnonaments cada setmana. Bueno, pues, aquesta gent ara ha de pagar el deute i ha de pagar el lloguer, però ja no té per menjar. Aquesta gent que podia pagar en aquell moment el menjar és la que ara l'estàs donant de menjar perquè pugui mantenir i no perdre el seu sostre. Què altra cosa tenim? La gent de més de 65 anys, la majoria, tenien pis de propietat. Això era, tothom tenia. Què està passant ara? La gent que estan venint darrere no tenien pis de propietat. Tenien un lloguer, una hipoteca i no havien acabat i en aquest moment no ho poden assumir. Per tant, ara tenim un problema, però és que en uns anys tindrem persones grans que no tindran i que tenen un problema d'habitatge. Uh-huh. Jo dilluns em vaig trobar, no m'havia passat mai, de trobar-me amb una dona, amb la seva filla, plorant desesperadament perquè l'havien tirat al carrer. Plorant desesperadament. Què passava? L'havia acollit una veïna, perquè l'havien desnonat fa uns mesos, però la veïna va dir ja prou, perquè ningú fa res. La dona, desesperada, jo no tinc pisos, ja els tinc tot plens, tinc la residència plena, i dic, bueno, què fem? Clar, quan veus una persona que està desesperada i em diuen que els delinqüents que tenim són els que venen a la plataforma dels aliments, evidentment t'enfades, no? Uh-huh. Clar, és tot un número, o sigui,
Jo, després d'aquesta entrevista, vaig tenir una conversa amb l'alcalde de Manresa. L'alcalde de Manresa va prendre notes. No ens podem posar a negar l'evidència de lo que estem veient. Quan la regidora diu aquí en el programa, lo que passa és que abans en la plataforma dels aliments es veia, no es veia la gent perquè la tenien dintre i ara estan fora perquè no poden entrar pel Covid, quan la gent entrava dintre, havia 13 persones que entraven simultàniament. Per tant, la cua era molt petita. Però és que ara s'atén a tothom fora, però jo a dintre no podria tenir 400 persones com són les que tinc. Si un dia en un matí atenia 50 persones, ara un dia, una persona, en una tarda, t'estic atenent 300 o 400 famílies. Clar, no les tinc dintre. Ara no es veu perquè ara es veu perquè estan fora i perquè no poden entrar dintre. No, no, és que és impossible que avui entren dintre. Perquè si tenia un número, m'ha augmentat de forma bestial. Entonces, a mi m'agradaria, i és el que el vaig transmetre a l'alcalde, el número de la pobresa que ha augmentat no és culpa de l'Ajuntament. Hem passat una pandèmia. Aquí no busquem culpables, busquem solucions i posem-nos a treballar. Dite jo, amb serveis socials, amb els treballadors socials, ens entenem perfectament i estem treballant conjuntament. Per al treball, jo no tinc treballadors socials, encara que segurament hauré d'incorporar algun professional d'aquest, però a mi a les derivacions me les fan de servei social. I nosaltres som un recurs per a la ciutat. I estem contents, nosaltres fem el tema d'alimentació, Càritas fa el tema de roba, nosaltres estem fent el tema d'habitatge, no ho podem abastar tot, però bueno, ens hem convertit que a mi m'ho neguin, o sigui, con el tema, con les xifres. Abans de la pandèmia tenia 12 o 13 pisos, ara estic gestionant 34 pisos. Clar, no ha augmentat la pobresa. Pues jo crec que aquí és el tema de agafar-lo com si fos una qüestió personal. Ha augmentat la pobresa i és per culpa nostra. No, no és culpa teva, és una foto de la realitat. És la foto de lo que veieu quan passeu a la carretera de Vic. No hi ha res més. És el fet de negar lo innegable. Com amb això, com amb la seguretat, no sé per què ens capfiquem en negar lo innegable. La cosa és, ostres, reconeixem que això no, que ara ho deies, això no és culpa de l'Ajuntament, però s'ha de posar una solució, però el problema hi és. És que quan veiem això, al final pensem, ostres, ens prenen per tontos. Un problema que ara s'agreujarà, perquè tu apuntaves, el tema de les elèctriques. Per tant, com afronteu aquesta qüestió que ja va més enllà del tema del menjar, que hi haurà molta gent que no podran pagar l'electricitat i hi haurà gent, veurem gent que mor de fred perquè no podran pagar l'electricitat i, per tant, amb què t'escalfes? I no podran pagar tampoc les bombones de butà. Lo tremendo és que la gent té el problema aquesta i el que haurem de fer és ajudar a que puguin pagar la factura de la luz, per tant, que estiguin pagant aquell que els està explotant. Exacte. Sí. Aquesta és la... No, ens espera un hivern bastant cru, eh? Jo estic bastant preocupada per la situació. Al costat de jo estem intentant apostar per la formació amb sortida laboral. Hem posat en marxa ara un curs amb la gent del Mobile i amb el suport d'Incorpora. Una formació, és veritat que és molt humil, però són 10 persones amb un curs de 800 hores que els estan matxacant, però que ja sé que de Barcelona Tech Cities me'l volen contractar aquesta gent. És que és un perfil de professionals, eh? Tinc enginyers que estan fent aquesta formació i que tindran feina. I que si no, estarien ara sense feina i que estarien fent... Bueno, pues és el perfil i ja han començat i estan treballant. Tenim tota la gent que tenim a la plataforma, als pisos i a la residència, estem fent temes de formació i buscant feina per la gent. Ja ens agradaria poder-lo fer per tots. Los que tenim a la casa de la infància, 100 i pico de famílies, exactament el mateix. Ara, som una entitat petita. Jo crec que aquí hauríem de, entre tots, remar. I he de dir una cosa també, en la Catalunya Central i en Manresa, a nosaltres la ciutadania ens ha respost d'una manera impressionant i les empreses també s'han implicat d'una manera increïble. A l'hora de buscar i col·locar gent per treballar, els tenim al costat nostre, i a l'hora de la plataforma dels aliments, des de la gent que quan va fer la compra sempre està comprant i deixant allà en el supermercat, fins a la gent i les empreses que poden, que ens estan fent compres grans o més petites, perquè puguem arribar a la situació en què estem arribant. I després el tema de lo dels pisos. Hem pogut, gràcies a les constructores que tenim, rehabilitar els pisos de la... que hem aconseguit per tenir un lloguer social i hem aconseguit empreses que ens paguin aquest lloguer social. Llavors, què és el que fem? Garantim que les persones puguin tenir un espai de dignitat i de repòs per poder-se refer i trobar feina. Pues si és una situació de pobresa i de marginació, pues ja no surts, no tallen l'aigua, tallen la llum, ja és difícil que no perdis la dignitat, agafes una depressió. Bueno, intentem fer una mica de collir, donant
cobrim les necessitats essencials que tenen i ajudem a que puguin sortir i que pugui entrar un altre, no? Sí, perdona, amb el Digues. Tema de l'habitatge, per tant, entenc que se sosté també amb fons privats. Aquí l'Ajuntament hi fa alguna injecció de diner públic? No. Tenim pisos, em sembla que tenim 4 o 5 pisos del govern, d'aquests que donen per lloguer social, els hem rehabilitat nosaltres i els tenim per un temps determinat. I aquesta és l'ajuda que tenim. Si superem, que evidentment superem en algun dels pisos que reuneixen aquesta, ens donen 1.800 euros a l'any. Amb això hem de pagar la despesa del lloguer social que tenim a vegades i el tema de despesa d'aigua i de llum o del que fos. I a la Fundació de Tomàs Canet hi ha persones també? O nosaltres no estem treballant en la... No? No, tenim, amb Tomàs Canet tenim el tema de lo de les dutxes i tenim el projecte Mosaic. I ja està. Sí. Per tant, els 40 afganesos que estan a la Fundació Tomàs Canet queda al marge de sí, l'únic que hem fet, els hem proposat la possibilitat de que puguin fer un... que es puguin afegir al curs aquest que estem organitzant en el mòbil, que és un curs molt bo, en el que poden fer-lo en castellà o en anglès, no? Hi ha molts dels afganesos que estan que en anglès ho podrien fer i hem quedat que aquest dia se'ns enviarien els currículums i es farien una mica les proves per veure si algú podia entrar en aquesta línia. I el papa Francesc què hi diu a tot això? Perquè Sor Lucía va estar amb el papa. Per segona vegada aquest estiu, sí. Doncs bé, el papa Francesc està preocupat per la situació social que s'ha generat arran de la pandèmia. I el papa Francesc en aquest moment està a l'ull de l'huracà per el que està rebent per tots els llocs, per l'esquerra radical, i evidentment ara se les ha caigut la màscara a la dreta perquè tenim a Vox, al PP, a l'Inda, al Maruenda i a tots això que s'han posat en contra. I per què s'han posat en contra? Perquè ell se celebrava en el bicentenari de la declaració de la independència de Mèxic i va escriure un missatge i va demanar disculpa per els abusos que es van cometre durant tot el temps de la conquista. Però va fer un pas més. Va dir, hem de mirar el futur i hem de mirar enrere per no perdre la memòria. I va dir, demanem perdó per els abusos que es van cometre, però és que a més pels abusos més recents, per tot el tema de la pederastia, que en Mèxic va ser horrorós, i en França, més o menys igual. I va demanar disculpa per això. No es va llegir el missatge aquest. I va sortir, com jo dic, aquell que ha perdut el bigote, però no la vergüenza, que és l'Aznar, enmendándole la plana al papa i rient-se dient que gràcies a la evangelització i que no sé què, i després la Díaz Ayuso, que li crida l'atenció que un papa que parla castellà vingui dient aquest discurs, i després l'Inda, que ja... què passa amb tota aquesta gent? Els molesta el discurs del papa francès. El papa francès s'ha posat al costat dels més pobres, ha dit tolerància zero a la corrupció, a l'estafa, a la mentida, i la dreta, s'ha posat nerviosos. I han fet un front comú i cada dia veureu com l'estan atacant, no? Bueno, jo la veritat que he tingut la sort d'estar amb francès, em va rebre a mi, vaig estar 45 minuts amb ells a mes de juny i ara vaig estar amb les monges, vam estar més de mitja hora parlant amb ell i ell donant suport a lo que estem fent. Ell coneix la situació de lo de Manresa, està preocupat perquè sap que això és una part de lo que està passant a tot arreu i nada, ens ha donat molta força i molt suport, que és el suport que possiblement no estem rebent d'aquests grups eclesials més afins a la dreta, de Vox, del PP i de tota aquesta gent, que bueno, pensen que tenen la patente dels cristians i que ens podien atacar. I per tant, jo, beneïda per Francesc i per Déu Nostre Senyor, i continuo. I el papa Francesc també sap que el bisbe emèrit Xavier Novell viu a Manresa? El papa Francesc... Veu parlar d'aquest? Ho sap. Jo és pregunto, eh? És l'altre tema de l'estiu, que no ho hem comentat. Sí, és veritat. Sí, jo li pregunto... A veure, si no vols parlar jo ho entendré, perquè clar, una visita amb el papa, no sé si és com la dels bisbes, que és ad limina i ja no es pot explicar, que és com una confessió, no sé si... Jo el vaig veure, el vaig veure molt preocupat, ell m'ha dit que no podia parlar, suposo que tindrà les seves raons, és un tema molt, molt, molt delicat. Jo en aquest cas el que vaig dir i el que continuo dient, doncs molt bé, si s'ha enamorat i vol sortir, perfecte, no serà el primer cas. Ara, a mi el que em qüestiona aquí és que ell tenia un càrrec en el qual s'havia generat confiança i que hi ha molta gent que ha quedat bueno, desencantada i mal, no? Si una persona es separa de la seva dona, ha de fer les coses bé, ha de donar explicacions als seus fills i al que estaven en el seu entorn, i sabeu, si marxes d'una feina, has de deixar les coses endreçades. No pot ser que d'un dia per un altre marxis d'aquesta manera. Per tant, en aquest sentit, jo penso que hi ha víctimes. Hi ha víctimes, i les víctimes quines són? Aquelles persones que de bona fe anaven sempre a l'església i a les que se'ls negava la comunió,
se'ls deia que no, que perquè eren gai estaven malalts, que els enviaven aquests cursos de curació, de guarició dels gais. Tota aquesta gent és víctima. Aquesta gent que se'ls ha estigmatitzat i se'ls ha fet fora de l'església. O sigui, no és el tema de que marxi i s'enamori. Em sembla perfecte, si ha trobat el seu camí, sóc la primera que vull... Però tota aquesta gent, tots aquests joves que s'anaven a confirmar i que perquè anaven amb faldilla curta els va dir que era una forma indecent i que va pujar la foto d'aquestes nenes a les xarxes socials, s'ha fet fora de la parròquia. I aquests nois que anaven en les parròquies, per exemple en Mollerussa, el dels escoltes, que ocupaven els locals parroquials, perquè com que no anaven a missa per fer-los fora, els va tallar la llum. Tota aquesta gent som damnificats del seu pontificat. Per tant, ha de donar una explicació. I suposo que ara, totes aquestes gent que ha fet les teràpies en les que ell estava i que l'Església està en contra i ara l'han tornat a dir que estan en contra, tota aquesta gent el denunciarà. I el denunciaran perquè aquí hi ha una qüestió que és molt greu, no? Jo estic en contra de que vagin perseguint a la Sílvia, a la seva parella i tal, perquè no sé què, i que em presentin també com que el problema és la dona que escriu novel·les eròtiques i satàniques, entonces és el pecat de la dona que ha seduït al bisbe que era guapo i no sé què. No, el tema no estava aquí. Jo crec que el tema és un altre. La serp, ja ho sabem. Jo crec que el tema era un altre, no? Per tant, jo penso que aquí... quan jo vaig escriure i vaig fer i sé que algun... i que va sortir tot el tema de la defensa del grup més radical de Déu, un sacerdot, un ungit de Déu. Escolteu, una cosa, és una persona que ha causat molt mal, i aquí hi ha gent, hi ha víctimes, i ja no estic dient a nivell de fe, sinó gent que han quedat tocat psicològicament, i això és una responsabilitat de l'Església. Entonces, quan el Papa demana disculpes i perdó per aquestes coses, està demanant perdó per aquestes coses. I ara la gent comença a dir, i le paguen el sou i... Per, no, bueno... Quan tu acomiades una persona d'una empresa, li has de fer el finiquito, no? I lo has de pagar una temporada fins que... No? Sí, sí. I si la persona queda al carrer, pues, més de l'església, pues, hauries d'ajudar-lo econòmicament fins que trobi una feina. Això em sembla, en aquest sentit, ho trobo bé que se l'ajudi, que trobi una feina i que econòmicament l'ajudin fins que trobi l'estabilitat perquè pugui ser feliç amb la Sílvia o amb qui sigui, no? Jo no sé si el Ferran... Tu et va confirmar el bisbe Novell? Sí. Perquè clar, com que tu ets el bisbe de Solsona, a tu et va confirmar. Va confirmar el bisbe. Sí, no, jo sobre això aprofito ja que m'has donat la paraula. Doncs també sobta, no?, el silenci per part de l'Església quan ell encara era bisbe i feia encara totes aquestes pràctiques que has nomenat, no? Això també allunya doncs, a molta gent doncs, de l'Església, no? No només el denunciar-ho ara, sinó en el moment. El que passa és que no es va saber, però jo puc compartir amb vosaltres un dossier. En el mes d'abril va haver una reunió plenària de la Conferència Episcopal i va sortir aquest tema perquè l'associació que estaven fent aquestes teràpies van anar a Roma perquè Roma donés suports a aquestes teràpies. Quan van veure jo, van veure que, de què anava el pal i Roma va dir no, no, no. I van començar a entrevistar a gent que havia fet aquestes teràpies. I la plenària de la Conferència Episcopal del mes d'abril van dir que aquestes teràpies eren perverses. I el mes de juliol, la revista Vida Nueva va publicar tot un dossier sobre testimonis de persones que havien parlat d'això i de la postura dels bisbes. I s'assenyalava a les diòcesis d'Espanya que ho estaven fent i s'estava dient en aquest moment que el papa no estava d'acord i que es prohibien. El que passa és que jo, els mitjans de comunicació no van donar suport. Precisament van anar a demanar la benedicció de Roma i és quan Roma va dir no, això és pervers, això és pervers. A mi el papa francès en el mes de juny em va dir són teràpies morboses. O sea, les teràpies, la forma que es fan, la gent surt i hi ha gent que s'ha volgut suïcidar després d'aquestes teràpies. I estic preocupat. Més de juny. Sense parlar del cas Novell, perquè no era un tema. I després, que quan van dir els bisbes que eren perplexos perquè no sabien res, no sabien res de lo que havia de tot això. Sí sabien que era una persona original, jo no vull parlar més perquè sé que està molt enfadat per lo que vaig dir, sí? Per tant, sí. Però bueno, li desitjo tota la sort del món i que no, però és que és curiós perquè això va passar fa uns pocs anys amb el bisbe de Mallorca i ell doncs va dir públicament el que havia passat i aquí es va acabar la història. Clar, ja sabem que els mitjans de comunicació, quan hi ha una cosa que hi ha un cert secret, ja es belluga tot. Penseu que a l'endemà de que succeís això, Telecinco estava a la porta de casa nostra, d'aquí, no, d'aquí de l'emissora, i van entrar i van dir, on està el obispo?
Què vull dir? Home, que jo sàpiga aquí dintre no hi és. O sigui, el buscaven, però desesperadament per tot arreu, perquè va crear aquest morbo, que jo això no hi estic d'acord, que s'hagi creat aquest morbo tant dels mitjans, de vinga, vinga, si el trobem, fins i tot a mi em va causar malestar veure els de TV3 a les 6 del dematí allà amb el micròfon. Dic, bueno, TV3 no teniu una altra feina que fer, que quan hi ha notícies més agradables a Manresa no veniu, i llavors resulta que quan passa això estarem aquí a la porta. Estem acabant, queden 3 minuts. Tenim la gran recapta. Podria ser una mica d'injecció o solució per el que esteu patint ara les plataformes? Jo crec que es farà el gran recapte, suposo que determinaran per la situació Covid com es farà, a lo millor es farà com l'any passat, que es va fer que la gent donava diners. I no això va funcionar massa, eh? Ens van donar a nosaltres, algun supermercat ens va donar a través del Banc dels Aliments unes targetes amb 50 euros que la gent durant l'estiu poder anar a comprar a Caprabo, no? De l'altra forma, nosaltres vivíem 5 mesos gràcies al gran recapte, no? En tot cas, crec que la solució seria que l'administració fes un esforç, ho dic, més que per ajudar-nos a comprar menjar, que ja ho anem buscant i ho anem comprant, que injecten diners per salvar els autònoms i per reactivar l'economia. El que jo voldria és que la gent que ve a la plataforma dels aliments pugui tornar a obrir el seu negoci o pugui tornar a treballar. Uh-huh. Vosaltres ho sabeu, les dones empresàries s'han tancat molts establiments, molts i moltes empreses, Molts. I és un problema molt gran. I vas sentint, i precàriament, vull dir, a vegades dius, és que, clar, se t'estan menjant, és el que comentàvem, en tots els impostos, tot el que ha estat, i això costa molt. I si no tens al costat algú que t'ajudi a viure de lo teu, és que has de tancar. I això llavors és plataformes, anar-te'n aquells aliments, és un problema molt gran. I tant. En seguirem parlant. Escolteu, bé, Ferran, Roser, molt el primer bé, dia? Molt, sí. Bueno, teníem sort, Lucía, o sigui que ja he vist que teníeu polèmica, ja és polemista el Ferran. Molt bé. Escolteu, molt bé, moltes gràcies per ser aquí. Hem d'animar joves que es fiquin en la política, ja està bé. Home, sí, ja toca, eh? Toca regeneració. I tant que sí, i tant que sí. Sor Lucía, moltes gràcies per ser avui aquí a la tertúlia. Saps que és casa teva i que qualsevol cosa que necessitis aquí estem per si podem ajudar amb alguna cosa que en definitiva és la nostra feina i és la que... Busco un local a Manresa per fer classes, eh? O sigui, busques que si local algú... per fer classes? Per fer classes, català, castellà i pels cursos que està fent la gent. Molt gran, molt petit? Amb dues sales grans estaria bé. Molt bé, en prenem nota. Gràcies. A tots vosaltres, fins demà. Adéu-siau.